Bon dia. Hem dit prou. El 24 de maig vam recuperar les institucions i es van ficar al servei de la ciutadania. El 20 de desembre ficarem el Congrés al servei dels valencians i les valencianes. Estem en un moment únic i podem començar a treballar per fer polítiques pensades per a les persones. Els drets socials no es poden retallar amb l'excusa de la crisi. Ens volen fer creure que hem de renunciar a ells, però no és cert, són nostres. Volem una salut universal. No podem permetre que el govern estatal ens posi bastons a les rodes de la solidaritat valenciana. Madrid ens frena i això ho hem de canviar. Tampoc podem permetre que una llei d'educació que no vol ni la comunitat educativa ni el millor conseller d'educació que ha tingut el País Valencià continuï endavant. Farem caure la LOMQE. L'habitatge és un dret, no és un luxe. Ens volen fer creure una altra vegada que hem de renunciar a un dret fonamental com és l'habitatge. La bombolla immobiliària ha generat que molta gent es quedi sense casa i actualment, mentre la gent és desnonada, cada dia famílies senceres es queden al carrer, hi ha moltíssimes cases que continuen buides. Hem de crear un lloguer social que doni resposta a aquesta necessitat ciutadana. Les retallades en dependència m'afecta personalment, soc treballadora social, generen exclusió. No podem construir un País Valencià al marge de les persones més desfavorides. I no volem fer-ho. Construirem una nova societat valenciana on les persones desfavorides estiguin incloses i tinguin els drets reconeguts. Igualtat. Necessitem una societat inclusiva. No podem tractar a les dones com a ciutadania de segona. Hem de lluitar contra la xacra social que genera la violència de gènere. Hem de treballar per coeducar i educar en feminisme. Hem de crear una societat igualitària on totes les persones estiguin incloses. El 20 de desembre tenim una oportunitat històrica. Tornarem el somriure a la ciutadania. Recuperarem l'autoestima dels valencians i les valencianes. Perquè podem fer-ho. Perquè tenim un compromís amb el País Valencià. Perquè és el moment. Són els nostres drets socials i els volem tots.